Què? Què de què? No us queixeu que no parlem mai? Comunica't! Ah, I... bon dia. Que bé que parla el míster. Sembla un filòsof. Nois, he estat pensant i potser en mi no Rayola té raó. Hauria de parlar més amb vosaltres, però no tinc gaire temps. Així que us he fet unes cintes superpersonalitzades. Una cinta de cassette. Vamos, esto ya no se ve ni en Fuentealbilla. Escolteu-les i ja em direu el què. Tu ets el més important per l'equip. Carles Puyol. Recordo quan vas arribar de... La Pobla de Segur. Ha passat molt temps des de llavors. Si entrenes fort, podràs marcar més gols, com el de Stamford Bridge. I et faran fill predilecte de... La Pobla de Fuentealbilla. I és per això que et dic que tu, Carles Puyol, que mai et deixaré sol. Mister! Mister! Mister, No ens veiem mai! qué bueno que eres. I que bé que vesteixes! Ja està. Ja ens hem dit tot el que calia. Mister. Ui, jo me'n vaig, que tinc 2 anuncis per gravar. Bueno, no tendría que decirlo, pero a mí me ha dicho que soy el jugador más importante. A mi també m'ho ha dit. I que tinc els cabells més macos que ningú. Y a mí, estos que nos ha colado en la misma cinta a todos, pero poniendo los nombres de cada uno. No pot ser. Ya me ha parecido raro cuando el cassette decía que yo soy quien contagia el entusiasmo al resto de compañeros. Però el míster no la faria una cosa d'aquestes. A veure, comprovem-ho. També he gravat una cinta per la Queca. Sé que tu ets l'única que em pots entendre, Queca. Tu també has de suportar les manies d'aquests nens malcriats. Ajuda'm a tenir paciència per aguantar-los.